Benvinguts una altra vegada aquí al canal de Gaudir del Rol. I una altra vegada tenim aquí, per gaudir una altra vegada d'una partida de rol al preu de l'ànima, a David. Què tal, David? Aristides? Bona nit, bona nit. A veure avui com va. Després també tenim aquí l'home de la mirada penetrant, a Edu. Què tal? Hola. Avui no porto corbata. Sento. No, però Argus porta una bona armadura, eh? Això sempre. I després tenim a Heron de Zundelàs. Xavi, què tal, tio? Bones, jo he vingut a patir avui, me sembla, més que a jugar, no? Tal com ho vam dir l'altre dia. Així és, així és. Perquè avui començarem veient una pell tirant a fosca, no, Ceron? Sí, s'estava... El meu braç anava... Però tu tens la pell com a fosca, no, de normal? Sí, som morenís, sí. Pues una pell Torrat. fosca. I aquesta primer pla, aquesta pell, veiem com unes línies negres van sortint a poquet i van pujant com si fossin unes plantes que van creixent. Aquest primer pla, aquesta imatge de la mà, se mou i veiem allà Ceron nerviós mirant-se la mà. Eslata. No, s'ha infectat, l'ha corromput l'esperit. Nerviós allí també. Hem de fer alguna cosa, Argus. Què feu? Pues jo Argus... em giro, girem de Argus, no t'ho pensis. Argus, recordem que havia llançat l'espasa, em va entrar així per matar l'esperit aquest, i ara l'espasa està clavada a la paret, a sota la finestra. S'acosta... Sí. Digue'm, perdó. No. Anava a dir una cosa, però acaba de parlar i ja després. Ja... Pues s'acosta caminant pesadament, amb la seva armadura, decidit, agafa el braç del Ceron i l'espasa amb l'altra mà, arranca l'espasa a la paret i fa... Sento, Ceron. És el que havies de fer, fes-ho ràpid. Hay que amputar. Sí? Sí. Home, a veure... El meu crit de dolor se sent des de... hasta de l'altre planeta, gairebé. Pues ràpidament fem un torniquete perquè no es desangri. També te dic, portes està bé el torniquete, o sigui, tallem el braç directament, tallem diguem, braç... Tot el que es pugui salvar ho salvem. Sí, perfecte. Seria un... Espero que tinguis una punteria, almenys. I la... A la guerra mundial Z. És ràpid, en el qual perd relativament poc, perquè sí, realment és la forma més ràpida de... Tu saps que és la forma més ràpida de curar això. Perquè no hi ha res, cap medicina que pugui curar la corrupció. Curar, no sé, un metge potser discutiria si això es pot considerar del tot una curació, però... Bueno, és com una gangrena. La gangrena arriba un moment que no pots fer res, és millor amputar. És un mètode dràstico. Exactament. Lo que sí, te comento perquè ho sàpigues, Argus. Tens pocions de coses. N'hi ha unes quantes a manual bàsic, si no ja et passaré una foto del que hi ha més o menys. Si no, més o menys, si tens alguna idea d'algun tipus de poció o algo que vulgui fer algo, que sé jo, n'hi ha una que es diu sang negra que serveix per ralentitzar, si no m'equivoco, és per ralentitzar la corrupció. No la cura, però la ralentitza. El problema és que moltes d'aquestes pocions són molt tòxiques. Sobretot les més potents, com és que ralentitza la corrupció, te ralentitza a base d'anar-te intoxicant i te pots... Si no te fas alguna cosa, te pots morir intoxicat, com si t'estessis envenenat. Bueno, és molt en plan The Witcher. Exactament. Però, o sigui, jo faig pocions que sóc una armadura i no me les puc prendre. És com el meu personatge té habilitats absurdes. No, a veure, jo... Al final la poció no deixa de ser també, no és només física, sinó també té un component màgic dins d'aquesta poció.
Amb la qual Però si no tens organisme per metabolitzar el que t'estàs prenent, bueno, és senzillament com a... aquesta màgia se filtra a l'armadura i dona certes coses que depèn del que vulguis, si pot fer més ràpid o alguna cosa així. do- Podria fer. dona igual. No... El cas és que la corrupció no es pot curar. No. Però pots I, tindre i alguna jo cosa ara mateix per cicatritzar. no porto cap poció al damunt i aquest home tenia un problema. I jo li he solucionat el problema. I ara No. està cridant. Li vull dir que si vols representar pots tindre algun tipus de porció per cicatritzar o alguna cosa així. Que al final sàpiguen que no vas tu tot sol, encara que no tinguis un cos físic, saps que si vas amb gent de carn i ossos pot servir. Sí, mira, després de tallar-te el braç, trec una poció, faig així, te la tiro damunt del braç mentre t'estic agafant, que tu estàs patint la hòstia, o sigui... I crema el que no està escrit, esta poció. Crema el que no està escrit. I clar, com que l'Argus ja porta bastant de temps, diguem, sent una armadura, ha perdut una miqueta el record de la perspectiva del que era pues, això del patiment físic, no? I aquesta dissociació una mica pues, li fa que no tingui tot el tacte que hauria de tenir. Ell et vol curar, i ho fa amb tota la bona intenció del món, però ho pateixes. Ara, hòstia, el braç tallat bé, s'ha salvat molt bé i cicatritzat sense cap tipus de problema. Tot perfecte. Tindre amics per això, eh? Molt bé. Perquè tenim el braç. Molt bé. No vagis tocant esperits. Slata s'apropa quan li tires d'això, és quan cicatritza, li torna a tapar amb una espècie, amb un tros de llençol o alguna tela i l'ajuda a agitar-se al llit per a que descansi. Què feu vosaltres? Què feu tots els més? Jo m'estic desmallant del dolor. Sí, tu estàs bastant xungo ara mateix, entre el dolor, sentir la corrupció, que era com si gel set clavés, punxes de gel set clavessin al braç i estessin pujant a poc a poc. Aquesta sensació ja no la tens, però tens aquella espècie de picassó, aquesta sensació del braç fantasma, que te notes que encara te fa mal, però veus i no està. I t'estàs allí com te microdesmaies, tornes, estàs mig en xoc. De moment treu-te un punt de vida, xato. Jo també t'estimo. Home, te falta un tros de braç. Bueno, però això no vol dir que perdis vida. Home, no, conyo. No. T'has tallat un braç, t'estàs sagnant i estàs xungo. No. Jo discrepo. O sigui, te falta un braç, no te treus la vida. La vida la normativa no lo especifica. Que si pierdo un braç, no pierdo. Pero ya hay la norma que el máster tiene la razón. Tiene la raó. Sí. Ahí l'has dado. Tanco la finestra i fico sal al voltant de la finestra també per evitar possibles futures fugues. Perfecte. I després me'n vaig a l'habitació de la iaia, de la viuda, perdó. Una iaia jove, eh? Bueno, jove, 30 anys. Bueno. Per tu ja és una milf. Ja, I vaig a veure, clar, perquè tots aquests bitxos han entrat a algun lloc. Llavors vaig a mirar si tot està en ordre. Han entrat per la finestra. Tu veus quan fiques a la finestra, veus que realment aquesta finestra està en bastant mal estat. Està bastant justeta. Pot ser que hagi cedit en un d'aquests cops que ja... Jo pregunto a l'Slata, què heu fet? Què heu fet? Que us han entrat per la finestra? Els has obert la finestra dels esperits? Que no, que estava així sentint cops i de cop he vist que s'havia obert la finestra i havia caigut la sal del bord de la finestra i ha començat a entrar un esperit i un espectre d'estos, jo què sé, ja m'havia ficat alguna per si acas. Això és una bogeria. Van dient aquesta gent que si et tanques a casa estaràs fora de perill, però al final és tot una bogeria. És que aquest lloc no entenc com poden viure aquí. Ocupa't del pobre Esteron. Sí. Faig una alquímia i tanco la finestra bé, vale? Perfecte.
Fes... dificultat 15. És una magnitud 2. De sobres. No, sobres no. I 19, Sí. està. 19, vale, que no veia la part de baix. Sí. 19. Perfecte. Almenys si treu... Bueno, us explicaré si hi ha 5 punts o més de diferència, doncs pots treure un impuls si fas una altra cosa propera i coses d'aquestes, però ja ho parlarem quan pertoqui. Vale. Queda la finestra bé. Tu vas, Argus, cap a baix a l'habitació de la viuda, no? Tu realment estaves baix. No ha sortit cap espectre de baix. L'espectre l'has vist a dalt, passillo, quan has pujat. Estava dalt. És l'Arístides que ha dit que volia anar a veure la Bíblia. Perdona, sí. Jo crec Perdona. que se la vol fer. Perdona, sí. Pues tanques la finestra i vols anar baix a veure la viuda, no? Estava baix la viuda? Doncs sí. Sí. Argus, mentre va Aristides baix? Pues miro una mica la zona, que no hi hagi cap més fuga. Vale, I veus... que estigui tot bé. Vas mirant i a l'habitació del costat, on havia anat també a mirar a Ceron, que no hi hagués res, veus que en un d'aquells també s'ha dit la finestra de l'habitació del costat. Sí, mires, la madera està molt podrida, Aquí algú ha fet alguna cosa. Pareix que tingui molt poc manteniment, aquesta casa. Possiblement no estigui cuidada tal com és i se veu molt en mal estat la finestra. No es veu que estigui rascada o alguna cosa, sinó que es veu la fusta en mal estat. Però amb alquímia, per exemple, es podria deteriorar el material? Se podria arribar a deteriorar o fer alguna cosa així, més aviat canvis, però... Fer com un sabotatge? Però dona sensació això a vell. Tu ara que ho veus, sense coneixements d'alquímia... Sense coneixements d'alquímia, ara que tens així, tu tens algun poder psíquic, però tu a primera vista ho veus com a vell. I com a que la sal, com al cedir la finestra, ha caigut a terra. És la impressió que et dona, tu a veure-ho allí. És la impressió que et dona. Tanco la porta i fico sal perquè no passi cap pitjor. Per fora, no? Perfecte. Queda aquesta habitació així. Anem amputant habitacions. Perfecte. Molt bé. Aristides, tu vas baix. Baixes escales. La situació ha sigut tensa. En aquest moment estan baixant les pulsacions una miqueta, perquè ha sigut com a... Buah, allí. Veus com Ceron tanca la finestra, el toca l'esperit, com se li comença a pujar la corrupció pel braç. Argus tira l'espasa, l'altre queixant-se. Agafa l'espasa i sense ni pensar-se ho fa. Pla, li talla el braç, comença a sortir sang, li tira una poció. Ha sigut allò... L'Aristides estava tot el rato darrere de l'Argus, no? I té la meitat de la camisa tota tacada de sang del braç que li ha tancat el... Saps? Perquè estava allà mirant, i quan li ha fet això, se li ha tacat tot aquí. Era molt emocionant, no?, veure com la corrupció se'l menjava. I a veure, corrupció, i com és això? A veure com va això. Ha sigut realment un moment... I el que em passa ara és que tinc ansietat una miqueta per veure com està la viuda, no? Perquè jo penso que igual ja... La viuda estarà suïcidant. Es volia suïcidar i això ha sigut un suicide by cops que ha provocat això perquè volia morir. I bueno, vull anar a revisar a veure com està tot. No volia veure el món, la viuda, i estava com... La viuda, tu vas a... Recordo que li vas dir que volia anar a la universitat. Sí, que volia veure món, però estava en plan...
que jo crec que li tirava més veure el seu marit. Vale, És que és molt tentador. Cada nit li està dient va, vine aquí. arribes a la porta Mm. i suposo que trucaries, no? No. Sí, No? me'n vaig amb presses. No, vas a obrir. La porta està Clar. bloquejada. Quan vas a obrir, la porta està tancada. Clar, com jo tinc una força de merda, doncs intentaria fer una mica d'alquímia per destrossar el bloqueig de la porta. Com es mira la força que tens? Posa força. La força. Fortaleza, fica. Bueno, és igual, fortaleza tinc 3. Què vols? Rebentar la porta? Doncs tira fortaleza més ímpetu, perquè vas nerviosa, espitosa d'això. I a No, veure... però faig amb alquímia, que sóc un nyicris, jo. Vale, doncs sí, 15. Però és una porta de fusta, tampoc és que sigui una porta d'acero, eh? Sí. No. Senzillament... A veure, tampoc és fàcil tirar una porta de fusta avall. Va, de fet, no la tiro. Estic allà... Mentre estic intentant obrir, doncs truco. Maria! No, es diu Cascàdia. Cascàdia. Viu de Maria. Cascàdia. La viuda es diu Cascàdia. No, Cascàdia, Maria random. No, tu te concentres, fas lo símbol i vas a fer i que concentres i no ha sortit. I veus que algun dels símbols que has fet no l'has fet bé. No l'has fet bé. Estic començant a mirar allí. La merda, he començat a trucar Cascàdia, que estàs bé. Com que sento crits, baix per les escales. Què passa, Arístides? A Cascàdia, no respon! Rebenta la porta! I sentes d'allà sentes dintre que diuen Bueno, pues venga, rebento la porta. Sí, és la meva ocupació, pràcticament. Trenca coses. Sentiu de dins que contesten sí, esteu bé. Just quan anava a rebentar la porta, O sigui, estava embestint la porta i diu sí que m'afreno davant, que si no me l'emportava per davant. No, te faig, segueix, que està tancada la porta. El Cascàdia, que ens han entrat esperits a casa i s'ha liat una bona. Tu estàs bé? Sí, estic bé. No, ens deixes passar per veure com estàs? Que l'Arístides està aquí preocupat. Entra una mica a la porta i diu estic bé, he sentit sorolls i he ficat una mica de sal davant de la porta, no me'n fiava. Ha cridat com, vamos, sí, ja. Uns crits a fotut. Però bueno, recordeu la cançó. Si sents sorolls i tal, que ha tancat i no surti, saps? Dia més o menys la cançó dels crits. Ai. Pues els crits eren el Cerón. Eren el Cerón que havia ensenyat. Poso sal i... Aquí al damunt de la Cascàdia i com que estic tot ple de la sang del Cerón, saps? Pues, ella em veu tot ensanguinolat, no? I estàs bé! Veus que amb aquesta cara de nerviós i tot la pinta que tens ara mateix, tira un pas atrás. Sí, Aristes, estic bé. Si no us importa, me quedo aquí al quarto. Al matí parlem. Us prepararé l'esmorzar. Vale, però no li obris la finestra al teu marit, Això no ho faria mal, no. Me l'estimo molt, però ja no està. Mai. I veu que ella fa així, i vol tancar la porta ahir per a... Que tanqui, si es queda més tranquil·la. Si tanca i sentiu un sorollet d'una cosa caent al terra. Com si fos arena. Una miqueta de sal, suposo. Una miqueta de sal que ha tirat, vale. Per si acaso. Vale, doncs anem revisant les demés Jo crec, Arístides, que s'ha pensat que eres un fantasma d'aquestes, No sé per què ho dius, això. Ara que parlant de fantasmes, miro l'armadura, saps? I vaig a fer com que la vull colpejar. No tenim tanta confiança. Anem a veure com està el Cerón, a veure si se'ns morirà. Sí, jo vull revisar la resta de la casa i si hi ha més forats. Molt bé. Jo he revisat les habitacions de dalt i les he tancat
pel passadís perquè les finestres estan totes fetes un desastre. Aquesta casa està a punt de venir-se, vamos, avall. Començava a mirar i Ceron. Tu estàs dalt i va i venen. Bueno, mentrestant, Sentes Aslata. Dic, sentes Aslata. Diu, tranquil, Ceron, descansa, tranquil. Què fas tu? al meu cap jo sento tota la comunitat com nos estem parlant, com sé que ells han notat el meu dolor, tant Birraz com Kevlar. Sento com la nostra xarxa està parlant i es preocupen per nosaltres, ¿vale? Perquè el meu dolor ha sigut tan fort que ells també l'han sentit. Nosaltres estem fent... I la corrupció l'han sentit? La meva reacció a la corrupció, sí. La corrupció com a tal, no. Però la meva sensació de por quan he rebut la mà al damunt del braç i quan he notat que com s'anava cangrenant, per entendre'ns, això sí que la meva percepció sí que l'han sentida. Tots tenen la mateixa por que he tingut jo, bueno, els que estan a prop, evidentment, i han sentit com he transmès el meu dolor. I on I al meu estàs? cap, Al mateix on estàs, al teu cap? jo, bueno, al meu cap noto molts inputs, noto molta gent que està preguntant-me, jo estic bastant marejant, no, sento la veu d'Eslata, però sento tantes veus al mateix temps que jo no sé realment reaccionar a on estic. No contestes? Intento contestar mentalment els que puc. Evidentment, els que noto més forts són a Birza i a Kepler, però a Zlatan, o sigui, el meu cap és un mareig constant. Pensa que sentiries bàsicament els del vaixell, sí. que hi ha i poca cosa més, perquè per a sentir Daurus més l'un hauries de connectar a un Darka, que ven a ser una espècie de pedres sí que tenen les ciutats d'Aurus, que és on tots us connecteu, i a través d'ells us podeu connectar entre Darkes de ciutats per poder parlar amb gent que està molt lluny. Realment, en connexió mental, no arribes excessivament lluny. Estàs connectat a un Darka, que és com un PC de router, i allí, a partir d'allí, pots connectar a altres routers perquè m'he connectat a altres d'Aurus. Que l'abast de la connexió d'Aurus és limitada. ¿Vale? Realment sentiries a tots els d'Aurus del barco, que n'hi ha uns quants, són una tripulació majoritàriament d'Aurus, i te preguntaven on estàs perquè tu imagina que quan parles amb els d'Aurus, el teu cap és com si fos Matrix. Saps? Se crea una imatge mental, un palau mental. Una imatge que és en aquell moment on estàs. Pot ser, per exemple, el teu vaixell, podries estar en un prat, podries estar amb què sé jo, amb una muntanya nevada, a la ciutat. En aquest aspecte sí que som més realista i estic el que seria no estic físicament damunt del llit, però me noto com a 2 pams per damunt del llit. No? O sigui, me noto una sensació flotant. I els veus amb ells al costat teu quan estan parlant? Els veig com en negre, o sigui, ells com si estiguessin... No acabes de connectar amb ells. Estàs allí, no els deixes entrar del tot. Els deixes, si diu un pelet, per comunicar amb tu, però no tant com perquè et veguin i els veguis. Exacte. Clar, a més, el fruit de tot el procés químic de la casca entrenant-se, la presència d'Eslata m'està preocupant. O sigui, bueno, m'interfereix per entendre per poder estar tranquil·la amb la comunitat. I com que fa tan poc, quan te mires el braç, encara està a la mà. Sí, evidentment. Jo la noto, o sigui, de fet, intento buscar-la i realment la meva visió potser... El notes al teu braç perquè te l'hem ficat damunt del pit, saps? Quan t'hem agitat, doncs t'hem ficat No, el braç. no me l'has ficat damunt del pit. No te'l deixo ficar damunt del pit. I si l'agafes, patiràs també. El braç l'hem... Vamos, el tenim que cremar. Mínim. Ha quedat un moment apartat, però jo imagino que en algun moment farà alguna cosa d'estes, no? Per a que ningú toqui i corrompi. Amb l'espasa seria una bona idea llançar el per exemple, el foc que hi ha a baix. Només que res això, perquè dic, en aquell moment que la teva imatge mental, quan estàs mig parlant amb ell, estàs a la teva ment. En aquella imatge de l'habitació, però en tu flotant, no deixant-los veure del tot,
tu veient-te amb una imatge representada, idealitzada o no de tu mateix. És el que mostres als demés quan vols mostrar. I a Zlatan no la veig, o sigui, realment. O sigui, Claro, per molt que vulgui, els Mossos no la veuen. hauries d'obrir la veritat i ara no tens prou força. I Birra i Kevlar te diuen força, Cerón, força, hem notat el teu dolor. Pel matí estarem aquí. Vindrem a buscar-te, vindrem a ajudar-te en el que puguem. Què ha passat? Què ha passat? Puc fer, durant la nit, li puc fer alguna poció o alguna cosa perquè se recuperi una mica? Pots fer-li alguna cosa. En Pins Auxidis també. El que també seria una opció. Passa que seria un rato més. També li podeu fer alguna cosa per suplir les hores que falta. Com a opció, si voleu. És una cosa Bueno, que però ara seleccionar. jo em centro més amb el fet de que físicament pugui actuar. Recuperar. No, més que res ho dic... Sí, clar, o sigui, la recuperació física no li serveix de res tenir un braç si no pot caminar. No dic, sàpigues que el teu personatge... No, dic, més que res perquè ho sàpigues, que tens coneixements d'automàtica i tot això i hauria... Tens eines per fer coses d'estes. Tu, Argus. Argus, m'hauries de fer ja, crec jo, tinc que demanar, aprofitar el Black Friday i me fas una mà que sigui topatxunga, no? Però sí, ara mateix... De moment que puguis aixecar-te i ara moment ajudar-me. necessita repòs i li podries fer alguna cosa com per que se recuperés més ràpid i demà pugues estar... I li recordo a l'Aristides que tenia que estudiar-se uns diaris, desencriptar uns diaris. Sí, jo quan he pujat per veure com estava, si estava tot tancat, he mirat que estàveu cuidant el Cerón. Veus una armadura gegant allò, cuidant el Cerón com si fos un bebè. Amb l'estoc he punxat el braç i me l'enduc com si fos un pinxo moruno fins a la foguera de baix. Inspecciono així amb curiositat què li està passant al braç i després, quan ho cregui oportú, quan hagi acabat d'estudiar-lo, el cremo al braç. I després me dedico a veure si trobo ja... Sí, que de fet la vaig trobar ja, que em vas dir, Pine, que vaig trobar la solució, que passa que ja se't va fer tard i ho vam deixar per avui. Sí. Segon, d'aquí, que no havia subit d'om... Una pregunta d'això de la corrupció. El braç aquest, un cop l'has amputat, la corrupció segueix consumint-lo o para? Segueix consumint-lo encara. Encara segueix consumint-lo almenys durant un temps i si el toquessis podries arribar a corrompre't. Per això, Aristides, ves al tanto el que fas. Sí, li tiro sal, el toco un plata... Aquest és capaç d'anar fotent-li amb el braç i tocant a la gent. A veure què passa. Me voy a deixar damunt de la panxa, imagina't. Ja el coneixem. A l'Elder Ring, que hi ha una arma que és un dit gegant i li vas fotent amb el dit gegant. No, sí. Vale, segon, venga. Us comento. Teniu un algo a la part d'ajudes, ¿vale? Vale. Però us llegeixo jo perquè sapigueu. La part encriptada del diari. No és que desxifris tota la part encriptada del diari, perquè allí hi ha molt de material. Però desxifres una part. Allí tens mesos de feina, però que pots treure aquesta nit, després d'encriptar, de mirar, de trobar coses, pots averiguar en aquest diari, per exemple, que Frank és un apassionat de la teoria històrico-filosòfica, que creu que la font de molts vull dir, que és un debat entre salons de societat i acadèmics, que creu això, que amb la teoria de la reminiscència mitològica.
que moltes llegendes i mitologies de Kelon, que ven de ser el continent on esteu altos de Taure, que és el món, se van construir en base a successos mal interpretats del passat. O sigui, que realment va haver un fet verdader, passa que se va interpretar malament i van mutar la història i va donar lloc a una mitologia, a un déu, a unes llegendes, a coses que ben bé no són el que va passar en aquell moment. Però va haver un fet històric detrás. Ja posen la formulació de que hi ha moltes incongruències històriques i hi ha falta de registros de l'edat oscura i sobretot un buit amb les dates pròximes o anteriors on se va produir la Gran Bretxa, que és quan se connecta l'èter amb el món i comencen a passar esperits. No sé si us sona este fet. Coses que van passar. Com a jugadors. Sí, és com va néixer el nostre fill. Sí, algo així. Ai. Amb Natsia va trobar una persona fascinant, molt intel·ligent, i els debats mitològics doncs, molaven i la va convèncer per a que anés amb ell. Però el que passa que a poc aquests debats entre déus, héroes, mitologia i tal van anar distanciant perquè tenien com a idees diferents, les postures diferents. I a partir d'un moment donat, els camins d'investigació d'un i l'altre se van desviar. Vale? Van anar per camins diferents. Ella tenia curiositat pels espectres en bucle. D'una forma un tant imprudent, creia Frank, perquè creia que s'apropava massa a ells. I va descobrir Frank que les figures de la deessa que hi ha per la isla no són casuals, que marquen zones amb una major presència d'espectres en bucle. I si s'uneixen totes les figures de la illa en una línia i es rodeja el perímetre, se marca com una espècie de formulació que guarda... se traça com una espècie de cercle de transmutació, encara que no és alquímia, guarda pareixences a un cercle de transmutació alquímic. I, bueno, creu que allí ja pot haver paral·lelismes que tingui algun ús, aquesta situació de totes les estàtues de la deessa que hi ha a l'illa. Estan creant alguna cosa. Químicament no li pot donar una base perquè no és alquímia, però s'hi pareix en algunes coses. Vale, i creu que, igual que la mitologia conta que algú va passar, que alguna espècie de transmutació o acte sobrenatural va crear aquesta permeabilitat etèria. Va fer quasi com una espècie de llançament i va fer que hi va com a superposar l'èter i el món material i que hi hagués este canvi entre llum i oscuritat, i quan no hi havia llum l'èter tenia més facilitat, s'obrien comportes que podien passar els espectres dins del món material. Era el que creia Frank. I ell creia, si això és una fórmula alquímica, si es puc desxifrar com s'ha fet això i puc crear com li vaig dir, en cruïlles, puc crear cruïlles, perquè les cruïlles no arriben a ser com una espècie de bossa de realitat que es crea entre l'èter i el món material, però que no té que tindre una representació exacta al món físic. O sigui, que pots caminar uns metres en una cruïlla i aparèixer 100 quilòmetres a una altra banda, perquè pot ser molt gran una cruïlla, pot ser com una cosa rara. I pensava que si podia arribar a crear cruïlles artificials, podria ajudar als exèrcits d'Iaelmos, que hi havia la guerra entre rebeldes i els exèrcits de l'imperi d'Iaelmos, podria ajudar-los a la guerra per a poder guanyar els golpistes. Així. Vale. I creu que el que passa
a Mykonos pot ser la clau per entendre parla d'una cosa que es diu el manuscrito Lamspring. Manuscrito Lamspring. No sabeu què és. No us sona de res. No, no em No. recordo. Manuscrito Lamstring, Aristides, no et sona de res. Vale. Té que serà algo que preguntaràs o algo que m'has de dir, perquè pareix que sigui important per algun motiu, però al mateix no et sona de que no saps de què està parlant. I que per descobrir tot això necessitaria accedir als arxius del temple i que per això coneixut a Zenaide, és neboda Cassicia, que s'hi està portant bé, que estan veu que està enamorada de... Així que es va enamorar tant de les tradicions i costums de la illa, es va quedar aquí a viure, encara que era Sícia. I es va fer sacerdotessa de Mykonos. Encara que el coneixi a Frank, hi ha hagut vincles i s'han molat i s'han enamorat los dos, un de l'altre. Però també ell lo llama tot el que seria el tema d'averiguar tot això que ha amagat aquí. I usa, encara que també l'estima, usa aquest amor que sent ella per ell perquè li doni accés als registres del temple que no es deixen evitar per la gent que no són sacerdots o creients locals de Mykonos. Impietat! Va aconseguir que la boda li mostrés les càmeres secretes on s'amaguen els manuscrits, que eren tan antics que no sabia ni com datar-los. I ahir va descobrir una cosa, un rite per crear la Kamendusi. I aquí acaba el que pots descifrar. Argus, jo crec que una de dos. Se'ls van liquidar. O la serp se'ls va menjar els dos, o van fer el que fica aquí el manuscrit de l'Amscrim aquest, que deu ser, pel que sembla, deu ser una manera de viatjar a través de les cruïlles aquestes, i van fotre el camp d'aquí. Per accident o volent, vés a saber. Perdona, m'he deixat una cosa de dir. M'he deixat una cosa de dir, que diu que per comprendre l'alquímia de viatge que planteja el manuscrit Lamspring. Alquímia de viatge. Este tipus d'alquímia, alquímia material, alquímia elemental, alquímia espiritual, alquímia de viatge, no l'he sentit nombrar mai. No n'hi ha, però bueno, s'entén. Fer dibuixets al terra i transportar-te. Genial. Algo relacionat serà el manuscrit aquest per viatjar. Igual va tenir èxit i van fer... Si la sacerdotisa aquesta li va deixar entrar el tio a unes càmeres que no es podia entrar i algú els va pillar, se'ls van fer patar amb aquests. Clar que sí, que se la feia. Que el Frank i la Nàdia estaven allà dale que te pego. Zenaide. No, la Zenaide, perdona, sí. És una societat molt llibertina, o sigui, no passa res. Però vull dir que si l'altra sacerdotisa que va anar a parlar m'estranyaria que no hagués sapigut res d'això. O sigui, que la Zenaide estava deixant que entressin en un lloc que no podia. Sí que és veritat, sí. No sé si us vaig dir, o igual no recordeu, que penseu que Frank diu lo de Yaelmos perquè ell era de Yaelmos. Vale, que és, si miréssiu el mapa de Taura, que és lo país que està a l'altra banda, diguem, de la part de terra de Crètia. Vale? No sé si veieu aquí, el mapa que he ficat a Robin. Aquí al mar central està Crètia, de color rosa, i de color verd a l'esquerra està Yaelmos. Vale, que aquí estan enfollonats amb uns golpistes que hi ha una guerra i estan guanyant els golpistes, estan perdent els... Però d'aquí venia... Frank. Perdona. D'aquí venia Frank. De Yaelmos, de Yaelmos.
los que venen tant l'Slata com la Boda Glacenaide com la Natsia venen de Sícia, que Sícia és tota la costa de la dreta del mar interior. Vale? Tot obert. Vale, que ben Vale, dit. vale, doncs sembla que... I Cerón també ve de Sícia. Sí. Argus, sembla que la solució en aquest misteri és que algú es faci a la nova sacerdotessa del temple perquè ens deixi entrar... Bueno, que bé que t'ho has fet buscar, És un genio. Perquè ens deixi entrar en els seus arxius secrets i aviam si trobem la mateixa solució. Però hi ha una cosa que m'estranya, Argus. A veure, jo juraria que aquella sacerdotissa tindria que haver sapigut alguna cosa i que o bé la gent d'aquí se'ls va fer petar quan van veure quan vas tocar l'estatueta aquella, van veure Sí. com o bé els van liquidar així o bé és el que tu dius de la serp aquella que també pot ser perillosa. El que està clar és que si fem alguna cosa al temple, jo la sacerdotissa és l'última que tindria que saber-ho. Al O temple, la primera, perquè potser va ser ella. recordeu que demà a la nit hi ha la vetlla dels morts que us han invitat a assistir a la que es fa a la vora del temple. Però ja Hi ha un altre està, tema que m'estranya molt, l'Argus, i és que el Frank es va fer sacerdotís, també. Vale? Sí. I va descobrir tot això i se'n va anar fins a casa seva a escriure al diari tot allò que havia descobert. Saps? O sigui, que passa temps entre que descobreix lo de la Kanendushi fins que... La hipòtesi podria ser que va entrar a buscar allò, va marxar, va escriure al diari i per algun motiu van descobrir que havia entrat allí, perquè potser la Zenaida va confessar o perquè l'altre va trobar algun rastre, alguna cosa així. Van anar a casa, el van agafar i li van fer impietat, jo què sé, el van deixar lligat en algun lloc i que els espectres se'ls mengessin per la nit. Per dir alguna cosa. Per exemple. I si la sacerdotissa s'entera que volem entrar al temple, ens fan el mateix. Ara, que algú distregui la sacerdotissa mentre algú altre es cola al temple, això sí que podria ser una opció guai, penso jo. Altra cosa Tu que què estic penses, pensant... Teron? Tu què penses? El Ceron està... No em toquis el braç! Jo estic completament noquejat, o sigui, no... Encara no consigo recuperar-me. I esteu parlant davant meu? O sigui, encara sento més veus a voltant que les que tinc al meu cap? Tu estàs a dalt i nosaltres estem a baix. Però això no puc saber res del que esteu parlant, doncs. Sí, Slata també està anant amb Cerón, ¿vale? No ha baixat amb Sí, és veritat. Millor que l'Atlanta no senti res d'això, perquè... Escolta, Hi ha un altre tema que pot ser interessant. Aquestes estàtues que formen com aquest cercle de pseudoalquímia, o del cercle de transmutació... Però aquí l'important, Arístides, és la Kamendushi aquesta, la pedra filosofal, perquè amb això es diu que es podrien fer transmutacions amb paraules majúscules. I si trobéssim una cosa així, jo crec que no li hauríem de dir Slata, perquè tu i jo, Arístides, ens aniria molt bé la pedra aquesta. Jo crec que tot això són cuentos xiros, però bueno, tens raó. No li hem de dir res a Zlatan, que encara ens liarà més. Però el que et volia dir és que aquestes estàtues que formen aquest cercle de transmutació crec que són les que promouen que la serp aquesta tingui tant de poder o tanta força. Doncs mira, això sí que... I a les males, o a les bones, si trenquéssim alguna d'aquestes estàtues, el cercle aquest es trencaria
I potser no tindríem tants de M'agrada. problemes com tenim ara. Bé, ben pensat. Ara això és com a sussurrar allò de... Escolta, segons el mite, què era exactament la funció de la serp aquí? Amb aquest... O sigui, Bon, ajudar a sa germana, no? Sa Era, germana és la deessa. teòricament, la serp és el protector de la illa. S'ha quedat aquí a protegir a la gent de Mykonos per exemple, quan va vindre son pare amb los arcans a atacar la illa, pues, bueno, està està aquí bé. per protegir-los. No tenim ni idea del que estem fent, però em sembla bé. Rebentem les estàtues i fem el traste amb el que sigui que hagin tingut muntat aquí, des de saber quan fa. I ja veurem què passa, tu. Sí, és bona idea, perquè com ens pilli la serp, entrant al d'allò, vamos. Però en tot cas, feu-ho després de la cerimònia de demà a la nit, que tinc ganes d'anar-hi, saps? Que jo crec que ha de ser molt xulo. Vols dir que no seria millor idea que fos durant la cerimònia aquesta que ens infiltréssim al temple? Ho estàs ficant difícil, perquè jo crec que és la sacerdotessa actual que, moguda pels gelos, perquè se sent sola, va fer desaparèixer la parella. Llavors jo tenia intenció de De tots consolar-la. els arguments que podrien tenir per matar-los, tu penses que és perquè estava gelosa. Sempre. Ole. O sigui, jo he llegit moltes novel·les a la biblioteca i sempre són gelos, ¿vale? Sempre és o diners, que aquí no n'hi ha, o poder, o temes del cor. Molta novel·la rosa, Llis, biblioteques. Sí, Bueno. Aristides té molt de temps per novel·les, No estudies tant És que com si anessis a les classes que vaig jo, també t'agafaries a qualsevol novel·la que et vingués al damunt per passar el rato. Bueno. Vale, pues no sabem per quin motiu, però va passar. Vale. Pues... Posant això, diguem, entre les cures de Zlata, acabar de desxifrar el diari, la discussió que teniu, i no sé si descanseu en algun moment una miqueta. Una miqueta, sí. Passa la nit. Passa. Tireu-me 3 daus de 10. 3 daus de 10. Sí. Tu, Peron, no en tiris res. Estàs inconscient, ni soroll ni hòsties, estàs fet una merda i has perdut vida ja. Només los demés. I que deus el dau menor i tu, Argus, dau menor partit per la meitat. Pues mig. Mig, doncs deixem en un. 3. O en 0. El mínim del nostre sistema numèric no és 1. Sí, però aquí no hi ha mitges. No podem fer mitja redona. Va de una en una. Soc el màster i faig el que vull. Home, havent tret un 1, jo crec que hauria de ser un 0. La voluntat divina està aquí. Impietat! Vinga, va. Deixeu el 0 de fatiga, vinga. I 3 de fatiga, tu... Aristides. Que em va treure 3 de què? De fatiga. Fatiga. O sigui, ara no em queda. Quan no tens fatiga? Ne tenia 3, però si me'n trec 3 me quedo 0. Bueno, deixa't en un. És que pegues dur, Bueno, perdona. Entre fatiga i cordura, treu-te'n 3. Te ho dic diferent. Treu-te la cordura, tio. No la necessites. Sí, home, sí, que si me vull fer la sacerdotessa tindré que poder fer una frase sencera. I començo... Pensa que la Síria vendria a representar cansament físic i cansament mental. Saps allò quan estàs tan cansat des de que no has dormit bé, que no estàs cansat físicament però tens el cap espès?
doncs aquesta cordura voldria dir això, que Però estàs així. jo te vaig a dir que com a estudiant de la universitat, m'he passat moltes nits amb vela i que això no és tan estressant com tenir que fer Te 3 exàmens al permetixo, mateix matí. te permetixo Quan gastar s'aixequi, te permetixo gastar un punt de drama i tornar a tirar 2 daus i quedar amb lo menor de tots els que tregui. la viuda li fa un Vinga. cafè i queda, vamos, tot el dia a plena potència. 2 daus. Te dic 2 daus perquè tens un 3, guardem-ho 3, perquè que no treguis més de 3, saps? Bueno, bueno, res, 3 igual. 3 igual. Bueno, dic, si treguis un 1 o un 2, pues bueno, era això. Pues repartixes entre cordura i això, pues 3. Ostres, tens 2 de cordura i de fatiga. Ja està. Déu-n'hi-do. Estamos tocaïdes, Penseu, si hi ha combat, per cada un menys de cordura de fatiga que tingueu és menys 1 al guant. I per cada de vida que tingueu menys és menys 1 a tota acció. No t'he dit res a les accions que has fet a Aristides perquè una era 19, o sigui que 3 igual, l'altra 14, fallaves igual. O sigui que... Però una pregunta. Inicialment comencem amb valors de 5 a tot? No. Comenceu valor de 5 a fatiga i cordura. Vida, després distribuïu entre vida, drama i posició, no sé si són 6 punts o 8 punts o una cosa així, no me'n recordo ara. I llavors, com dius tenir valor negatiu? Com? O sigui, tenir menys 1 per tenir els negatius. No, menys just vol dir, tu tens un valor d'aguante. Tu tens un valor d'aguante, no? O sigui, jo, per exemple, si tinc cordura 4 i ne perdo un, ja tinc un negatiu tenint cordura 3. No, tu tindries un... Claro, cordura, si tens cordura 5, que tens 5 de començament de cordura, i has perdut 2 de cordura, tindràs un menys 2 a les tirades socials. A la meva fitxa ne tenia 4. Doncs ne faltava un, tindries que tindre 5. Potser vas perdre abans. No te vas treure l'altre dia? Jo en cap moment m'he tret cordura. Pues fa falta però un. anava caminant tan tranquil pel... Fa falta un. I igual al clicar se'm va quedar un per clicar. No, pot ser, però per això ho deia, que era raro. La fatiga, amb la fatiga te trauries menys 1 a l'aguante. M'hauria de ser que és més fàcil impactar a l'hora de combatre, quan estàs cansat, ets més lent, és més previsible, és més fàcil que et doniguen. I amb vida, com més xungo estàs físicament, pues tens menys 1 a tot. Argus, tu tens un braç mecànic, no? Perquè sento a vegades que grinyola... Vaig a comprovar-ho, crec que sí. Igual li podem ficar alguna cosa així. Té un braç mecànic, però té un braç automàtic, perquè hi ha el braç alquímic, que és molt més xungo, i un braç automàtic, que és com el que té Argus. I a part té un kit d'eines de treball instal·lat dintre del braç mecànic, si no m'equivoco jo. Tinc un braç mecànic. Un ganxo de pirata al braç, que jo crec que com que és capità de barco, doncs li quedarà de puta mare. Això era ja la intenció d'intentar fer un ganxo en un moment o un altre. Ja tenia intenció de fer-me'l. Bueno, mira, ara com que avui no farem res, perquè tenim que esperar la nit aquesta, me dedicaré a fer-me manteniment i a fer-li un bracet al Ceron aquest, de mentres. I molt important, Ceron, pren-te la poció, ¿vale? Una abans de dinar i una abans de sopar. Servoimplante de mecànic tens, el que fica aquí. Perquè si no tens una cosa alquímica seria un servoimplante, que és automàtic. D'estos que fan... que s'enganxen a vegades, són més dolents, però bueno, són funcionals. Llavors què vols, passar tot el dia aquí sense fer res? De profit? Què vols que faci fora, exactament? No sé, jo tenia pensat d'anar a parlar amb la sacerdotessa. Una altra vegada. Vale, us comento.
pensa que la sacerdotessa, si se'ns veu el llautó, serà quasi pitjor, eh? Jo us El to se't veurà tu. comento només una cosa. Vale? Shit. Si li voleu, per si li volguéssiu fer un servoimplante a Ceron. Materials, més o menys podeu trobar-los. Necessitareu alquímia i coneixements de mecànica automàtica per poder construir. I inclús així serà un servoimplante fet de manera ràpida, perquè un servoimplante costa les seues setmanes de fer, ben polit i ben ajustat. En un dia no li farem d'això, però... Pots fer un apanyat, el que passa que tindrà un hito, si no, li fiquem un garfio o alguna cosa així, com deia. Tindrà una cosa que es dirà un hito que es dirà hecho con prisas. ¿Vale? Un aspecte negatiu. Algun dels meus tripulants no podria saber alguna cosa de mecànica, també? Sí, pot, també. El tema és que el problema és el temps. Ja. Que, diguem, un dia és molt poc temps per fer. Un dia és temps suficient. Jo he fet moltes pràctiques a la universitat amb menys temps. Pots accelerar-lo i fer, clar, construït part en alquímia i part en automàtica. La pregunta és, o se dissenya el braç i alquímicament algú, pum, lo crea, amb la qual té molt més pes, té més dificultat la tirada d'alquímia que la tirada d'automàtica, o l'alquimista crea les peces que havia dissenyat el tio, que són peces més petites, són més senzilles de crear, se fa tot amb una tirada, i el que sap en automàtica les munta, que té el pes de la tirada i tindrà la dificultat. A l'hora de fer alquímia, Slata té alquímia material, us pot ajudar. I dieu, pot ajudar. Què vol dir ajudar? Ajudar vol dir, si feu una acció que podeu rebre l'ajuda d'una altra persona, teniu un +5 a la tirada. La primera persona. Si us ajuden 2 persones, teniu un +9 a la tirada. Si us ajuden 3 persones, teniu un +11 a la tirada. I així, hasta un número X, que hi ha una cosa que diu, si això ja no és impracticable, no poden ajudar més. Jo també tinc alquímia, Sí, que estic en aquestes condicions. Però tu estàs en condicions una miqueta petxulero. Però lluitar per mi vida també em podeu ser vale. A veure, vamos a pensar el plan. Què farem? Anirem a la festa aquesta dels morts, ens colarem a veure què ha passat, intentarem parlar amb el Frank, que segurament estigui mort, trencarem les estàtues. Tenim que fer alguna cosa durant el dia de tot això? Tenim que fer algun moviment? Bueno, podríem preparar els fonaments d'alguna estàtua perquè sí que és més fàcil de destruir-la, no? Una estàtua d'aquesta... Bueno... Sí, quan vas veure la imatge aquella, hi havia una dona que li arrencava un trosset de l'estàtua, no? O sigui que no serien massa... que igual ho intentava. Bueno, però un trosset és un trosset i l'estàtua igual és com la de la plaça Prim, saps? L'estàtua de gran. Jo que tenia pensat era els fonaments desestabilitzar-los perquè es tombés sola l'estàtua. Amb una alquímia, saps? Ja faig un forat o alguna cosa així. Vale. Pues tu ves a investigar això amb discreció i jo em quedaré dissenyant una miqueta a veure si me surt alguna cosa per fer-li el Ceron, perquè tampoc veig res més i ja està. Ok, vale. Jo tinc... Jo sóc el discípul d'Eurímides el Cojo, que és un... Hòstia, el Cojo. Però necessito saber primer de tot en quines tirades donareu pes. Alquímia o automàtica? Farem amb alquímia, no? Suposo. Sí, disseny de braç i amb alquímia, pum, lo fem tot sencer. Sí. Home, és més fàcil d'altra manera, no? Bueno, jo és que confio més en la meva alquímia que en
Sí, el meu serà una obra d'art, va. No. Vale, pues. Tot per ti. Tens intel·lecte 3. Sí. Serà una dificultat 3. Sí. Això què vol dir? No, que sí, que arribes, perquè pensa que la magnitud que pots arribar màxima... Ah, no, perdona, ho he mirat malament, això. No ho he mirat malament. Ho he mirat, això, espera't. Aristides, quan tens? Intel·lecte 6. Sí, intel·lecte 6. Sí, ho he dit bé, sí. Intel·lecte 6 és magnitud 3. A veure, els conjurs van de més fàcil a més difícil. Entens? El més difícil és magnitud 5. Tu pots fer conjurs d'alquímics de la magnitud igual a la teua intel·lecte partit per 2. 3. Redondejant cap avall. Vale? 3. Si fossin de magnitud 4, necessitaries, clar, un 8 d'intel·lecte per arribar a aquests. 8 o clar, amb un 10 ja és l'hòstia, ja pots fer els conjurs més bèsties. Igual que a l'hora d'usar poders psíquics, que van voluntat, és el mateix. Pots fer llançaments psíquics d'una magnitud igual a la teva voluntat partit per 2. Com més magnitud pots fer, més grans, més xungos són els efectes. Vale, doncs puc fer de magnitud 3. Perfecte. I si tenim ajudes de l'Slatan, de l'Argus i del Leron, doncs algo farem. I me gasto el drama o que sigui també puntets d'aquests. Molto bene. Sí, me gusta. I vinc del port amb un pop, també, perquè si Pagui va malament, doncs que li surti un tentacle al braç, saps? Que també molarà molt que tingui un tentacle. No, que tenim el plan B, que és fotre-li una pota de fusta trencada al braç, així lligat, i és una arma. Ja està. El García millor idea. Jo, en els meus somnis, vale, estic veient estàtues, estic veient pops, un pop que està menjant-se l'Slatan que està parlant amb algú que podria ser Frank. Se coneixien? Jo no ho sabia, això. Vale? O sigui, veig una nova vestida de blanc. Tinc visions molt estranyes als meus somnis. No ho sé. I sento veus de que volen ficar alguna cosa al braç. No ho sé. Tot bo. Un tros de fusta, que si un pop, que si un garfio. No ho sé, veig coses molt estranyes. I continuo sentint alguna veu... Al·lucinacions. Sí. Nosaltres no sabem què sentim, però sentim dolor. Vale. I fiquem mal de cap. Primer, suposo que la primera part del dia, bé, tu Argus te dediques al disseny. Tu, Aristides, suposo que sortiràs a investigar. Sortiré, sí. Al baixar, estàs allí, puges dalt, veus a Cerón, li comenteu millor a Slata que dissenyarà un braç, que no sé què, i el sortit fora. A Slata tampoc li diem massa. No li dieu lo de dissenyar el braç de Cerón, que li aneu a mirar com buscar materials i aquestes coses? Lo del braç i ja està. Vale. Pues al sortir per la porta obris i just et trobes que anava a picar està Visra i Kevlar detrás. Que són els dos Daurus que van als trajes de superfície perquè és de dia, que el primer i los de davant los segons al mando de Cerón. Aristides se n'ha anat. Hello? Fem una pausa. Què fa la viuda? Pausa dramàtica. Anuncis publicitaris.
La viuda, tu que estàs, si baixes per baix a Aristis i que és per allà per començar a dissenyar, treu alguna de menjar, al millor assumixo que Aristides igual ha menjat alguna de que treu la viuda, ha sortit de l'habitació, o ha vingut a dalt a veure, s'ha assustat a veure el que li ha passat a Cerón, ha preparat uns plats calents allí per ficar-li allí, ha buscat unes mantes, ha preparat alguna de menjar per a tots. La Has viuda, dormit bé? Has dormit bé? Has somiat? tot lo bé que es pot dormir. Aquestes nits, la d'ahir va ser especialment dolenta. Saps que tens la casa caient-se a trossos i que t'entren fantasmes per les finestres? Sé que no està massa bé, però no hi puc fer res. No sóc bon a mantenir ni no tinc diners com per pagar altres que vine a arreglar. Si vosaltres que sou homes grans i forts, podríeu pegar un cop de mà i arreglar una miqueta aquestes perfectes. Quan pagues? No tinc massa diners, si voleu. Us pago amb Un brujo trabaja por dinero. amb el que estic fent ara, Ara, amb Dale una menjar moneda al i cobijo. brujo. Jo t'arreglo les canyeries aquesta nit, no et preocupis. Ai, Aristides, Bueno. que pícaro que ets. Sí, que sutil. Pues venga, va, Aristides. Tira, entren els dos Cerón que entraven. i Birra, i vull dir Kevlar i Birra, i Kevlar. On està, Cerón? On està? Venim a buscar-lo. No estàs connectat amb ells? Pues ja ho saps. Sí, però no sabem no sabem físicament on està. Sabem que està per aquí. Sabem que està aquí al poble. A la segona habitació a la dreta de les escales. Ivan Caramon. S'obri la porta, ni truca, i tu estàs allà mig allò que comença a despertar una miqueta, Cerón. Ves a descansar una mica. Noto la presència molt a prop. I Tu noto li el vas seu fer- escalf. Tu li vas fer alguna poció o algo per intentar recuperar l'abans, no? Algú has dit? Si em dóna temps. O durant la nit, abans de ficar-te el nou disseny. Més que fer, podies portar feta, si volies, alguna cosa així. Vale? Si te pareix bé. Home, no sé si portaria fet algo específic. Pots portar coses... Ets previsor. Si algú es fa mal i l'has de curar, pots portar algo que l'ajudi una miqueta i millorar una miqueta. Accelerar la curació, diguem. Molt altruista de la meva part, però vinga. No sé, a vegades pot haver que algun dels seus companys no mori per a aconseguir la missió i cobrar. No sé, el que tu diguis. Si no ho portes, no ho portes. Tu decidixes. Sí, jo ja ho he dit, que li donava algo para que es pugui moure almenys i estigui una mica lúcid. Vale. No sé quant tens de fatiga ara mateix. És que tant un, no? Realment Tinc 4. tens 4 de fatiga. Vale, de salut 2. 4. 2 de fatiga. De salut te quedes així. De fatiga, si tenies que caure també està, diguem, a un punt, diguem que recuperes la fatiga. Però que és amb el punt de salut te quedes des de baix, ¿vale? Recuperes la fatiga. Sí, fatiga passo així. Aniràs passant durant el llarg del dia, passaràs així. Encara que tens ferides. Perquè el que fa això és com t'anima i també millora la curació, però fa que siguis funcional. Aquesta poció, més que fet alguna que cura definidament, possiblement quan passarà l'efecte de la poció, que això donarà unes 24 hores de marge, tornarà a vindre tots els efectes del xoc que has tingut de perdre el braç i tornaràs a fatiga 1. Vale? Però de moment és un xute que t'ajudarà a aguantar durant el dia. Això, diguem, és progressiu, va pujant i estarà a dalt i ja quan passarà l'efecte farà de cop i te quedaràs una altra vegada per l'arrastre. Sí. Però la fatiga tenia 4 fa un moment, o sigui, no he baixat alguna cap moment. Sí, perquè tu hagués que baixar 1 i no t'ho he dit, perquè això ja seria xulo. Però bueno, tot passes així.
I quan passarà el xute, diguem, quan el dia següent, en 24 hores, passarà la fatiga una altra vegada. Que no és baixat, però diguem que és un fet traumàtic el que et tallin un braç. No, que va. És algo normal. A mi me passa cada dia. Bueno, sí. A un germà que van tallar en el seu dia. No serà per tanto. Vale. Això que dic, entren Cerón i Birra i veig per tu. Com està, Cerón? No. Què ha passat? Dita sea. Ja te diem que no vinguessis. Que al final ajuda als aïllats acabaria portant-vos problemes. Mira, has perdut un braç. Ja te lo dije, nena Mari. I l'altre que està allí, escolteu, que no passa res, que, a veure, va ser un moment, va entrar un espectre, vam intentar fotre'l fora, però al final va acabar tocant a Cerón. No, és culpa meva, sí, però això no quedarà així, tranquils. Això us ho agrairé, Cerón. I la veus preocupada, està afligida de veure que haguis perdut un braç. No, se veu bastant sincera. No us sap segur si és, però pareix sincera. Jo obro els ulls. És a dir, què passa, troncos? Com esteu? Nosaltres estem bé. Avui ens sentim millor. La droga. Ara estem millors de veure que pareix que Té estiguis les millor que pupil·les a creiem. tope de dilatades, el Cerón. Vale, pues Com està el Zeppelin? Està tot correcte? està tot Heu correcte. tingut bona nit? Millor que l'anterior, hem tingut més bona nit. Almenys la tripulació està més tranquil·la d'haver-nos allunyat de la costa. I vi ressalta, sí, però ens hagués pogut deixar una miqueta més estudiar els espectres de la costa. Són molt estranys. N'hi ha uns que estan repetint tot el rato el mateix, Toca, tu toques després. com si fossin una imatge gravada. Molt curiós. No em feu parlar ara. Nosaltres no estem bé ara. Jo parlarem o parla amb els meus amics. Ells saben coses sobre això dels espectres. Ells llegeixen i són llestos. Nosaltres ara estem fatigats. Me sento eufòric, però estic cansat. No, el meu cap no està per sentir ara coses d'espectres. D'espectres? No vull sentir res parlar d'espectres. Nosaltres no podem saber res d'espectres. I tinc la visió de l'espectre com havia tocat el braç i Ho entenem, sento com una por estranya. ho entenem, Cerón, ho entenem. Però és un fet que estan aquí. I fins que no ens anem de l'illa, totes les nits apareixeran. Nosaltres marxarem aviat. Tu saps que nosaltres ja marxem. I Saltavirra diu, com si no hi haguessin espectres a la resta del món. No són tan habituals com aquí, però nosaltres també els hem vist. Bé, almenys hi ha un bruixot i ens pot ajudar si s'apropen massa. Si em pagueu. Si vols marxar, nosaltres te portarem fora. És el nostre pagament. O te quedaràs aquí per sempre. No es paguen impostos aquí. Té que mirar la part positiva. Llavors el diner no et servirà per a res, tampoc. Seràs ric i et quedaràs sempre aquí. Listo. És un qui pro quo. Aristides, on vols anar? Perquè és una estàtua, però quina estàtua? Com afrontes això que vols fer? Vale, llavors, jo sé que intenta emular un cercle de transmutació, que igual no és el mateix, però per paral·lelisme, jo quan faig un cercle de transmutació sé que allò el que intenta és concentrar l'energia que farà que l'alquímia funcioni, no? Llavors hi ha unes línies principals, unes línies secundàries i hi ha unes línies que són més fortes o uns punts del diagrama que són més forts que els altres, no? Llavors,
aquest coneixement que jo tinc de l'alquímia tradicional l'intento traspassar en aquest altre diagrama per veure quin dels punts jo crec que seria el que faria desestabilitzar més fàcilment el poder, no? Si són els exteriors, o són els centrals, o són les línies meridionals, una d'aquestes. Llavors, un cop estudiat, aniria a buscar una d'aquestes estàtues. I el que faria seria buidar la terra sota l'estàtua, ficant-hi pals, perquè no, si jo crec que és necessari, treure els pals, també amb una hòstia o amb alquímia, i llavors que es tombés l'estàtua i es trenqués la línia aquesta. Vas a l'estàtua que has dit. I a l'Afroparte, aquesta estàtua té un sentiment molt fort. Com que tinc curiositat incontrolable, dic, aviam què és el que sents i com que li rica l'estàtua, i dic, va, aviam què m'ensenyes ara. I li fico la mà amb descaro damunt de l'estàtua. Amb què ho fas? Disciplina, ímpetu o cautela? El què? Lo de tocar-la, l'estàtua? Sí, per saber quina naturalesa usaràs. Per tirar, perquè hauràs de tirar un llançament psíquic que serà voluntat. Amb cautela, no seria el seu? Bueno, no, he dit que ja... Amb ímpetu, va, amb ímpetu. No, si disciplina m'apareix bé. No m'apareix que estàs allí indagant, trobes i dius, Si vols disciplina m'apareix bé. Cautela, realment te permeto qualsevol, el que tu vulguis. Ho anava a fer així rotllo xulito, no? I abans de tocar faig, espera, que igual és important, saps? Això d'aquí. Llavors me concentro com me vaig concentrar l'altra vegada que vaig tocar l'estàtua i en aquest estat mental sí que la toco millor per intentar rebre... Soc com una porta oberta, un llibre en blanc. Intentar que se m'escrigui. Bé, ficarem... No he ficat res. Això per ambientar una miqueta. No ho diem. Vale. Tirem per això. Voluntat més disciplina o cautela, el que tu vulguis tirar. 16. Amb 16 te permeto una lectura superficial. Per fer una lectura completa te demano un 20. O superficial. Amb un 20 vol dir que t'havies de gastar un punt de drama i quedar-te els dobles 6. Vinga, va. Jo te doy l'opció. Va, dramatitzem-ho, vinga. Vinga. T'apropes i notes aquesta impronta i la toques. I te veus. Te veus a tu fa temps. No a tu. Veus una persona, algú que aquí fa temps, que va estar excavant. Que aquesta teoria has tingut tu, no ets el primer que l'ha tingut. Algú ha cregut que també podia ser algun tipus de cercle. Va excavar per baix. Va intentar trencar alguna d'estàtua. Però tu quan has vist ara no l'has vist trencada. I quan va partir, l'estàtua pareixia estar tancant alguna cosa. Se veu com una espècie de com si fos un petit obelisc d'algun tipus de material estrany. I veus que aquesta persona el toca. I quan el toca, passa. I passa a l'èter. I a l'èter comença a veu figures d'esperits caminant, aquells que apareixen de dia però per
no com aspectes per la nit, estan molts aglopats en molts dels punts on estan les estàtues. Les estàtues aquí no són tals, són columnes de llum que pugen cap al cel. Les columnes d'un color dorat. I mirant cap a les bordes de la illa, veu com si hi hagués una pantalla o algo, com si algo cobrís la illa complet. Com si aquestes columnes de llum pugen en un punt central se trobessin i caigués com una pel·lícula que cobrís la illa sencera. Se queda al·lucinat mirant lo que hi ha al vora seu. En un moment donat fica la vista al temple. Allí el temple no és un temple petit com el que heu vist vosaltres, és un temple enorme. Enorme. Simplement perquè sigui on està l'encreuament, la cruïlla. Per això és tan enorme. Però al mig d'aquest temple, a part, hi ha clavat travessant-lo una llança enorme, gegantina. I allí sent un rugit d'un... Se queda assustat al veure això, al sentir aquest soroll, al sentir el soroll d'una bèstia o alguna cosa que està tancat al temple. Se gira per intentar escapar, però no veu per on. I s'apropa a la columna de llum, la toca i amb un crit acaba la visió. Caic de cul a terra. Hòstia puta. Tot és més complicat del que sembla. Ara que això té pinta de que sigui com una protecció. No una protecció, com si fos la presó. Si trenquem això, potser alliberem... Merda. I foto una puntada de peu a l'estàtua, ple de ràbia. Me'n faig mal, cago la merda. I me'n torno cap a casa. Insultant, saps? Tothom que passi per allà me sentirà despotricant. A més, jo encara vaig tot ple de sang del Cerón i remugant tot el camí. I me cago en la puta, no hi ha res fàcil aquí. Qualsevol cosa que tenim, per què collons van vindre? Per l'Slatan aquesta, adeu, vamos, el que vulgui més. La propera vegada que tingui que apallissar amb un company perquè ho fa males fetes, el mataré i així no tindré que vindre aquí i aniré directament a la presó, joder. Quina mala idea que ha sigut tot això. Vale. Cerón, tu amb Kevlar i Birfrek, què els hi contes? Els hi contes alguna cosa del que ha passat, del que heu trobat, del que heu averiguat? Parlar d'alguna cosa d'això o no? No, en teoria, poc o molt alguna cosa he pogut sentir a través del meu cap, però la nostra missió no és necessari que ells sàpiguin res més del que ja saben. O sigui, són mariners, són la meva mà dreta, però no vull que s'impliquin en aquesta història de fantasmes, exploradors, sacerdotisses i alquimistes. Va. Pirra, donat te diu això, diu que si necessites ajuda per acabar això ràpid i que puguem marxar d'aquí, t'ajudarem. Saps que estem aquí. Vosaltres estigueu sempre preparats perquè nosaltres puguem marxar. Quan nosaltres t'avisi, tu ràpid vine i nosaltres marxarem. Estigueu atents. I sentes, després un rato parlant i tal, sentes la porta de baix que s'obri, algú remugant, pum, tanca la porta de cop, i sent a Argus que parla, i què diu? Què li diu Argus a Aristides quan entra així tot cabrejat?
pues aixeco la vista, que estava allí fent pues, el manteniment i tal, i m'aixeco ràpid i li dic: calla, què fas? Què faig? Què faig? Que ens ho hem pres tot Calla, malament. baixa la veu. Caga la puta! No em diguis tu què és el que he de fer, vale? No. Escolta, tranquil, a veure. Què ha passat? Que estàs així? Que no veus que ens sentirà Aquesta illa- tothom i es destaparà aquesta- el pastel? És una presó. Al temple està apresonat un monstre. Un monstre que deu ser la serp aquesta. I tota l'illa... No serà la diosa aquella la que estarà empresonada. Una llança gegant empresona el monstre. Jo crec que és la serp. La serp la que està empresonada. Quin monstre més coneixes? No ho sé, de totes maneres... Sí, és possible. No podem trencar les estàtues perquè tancaríem la presó aquesta que l'està mantenint allí. I només... És com si ens enfrontéssim a algo que no entenem. No hi ha manera d'actuar si no sabem què provoquen els nostres actes. I la cerimònia d'aquesta nit jo crec que és un malentès de la població. I l'únic que farà serà fer més fort el monstre. I tu ets un tio universitari, un estudiant, i no tens una teoria de com pot estar relacionat això amb Mykonos i tota aquesta tradició. Perquè aquí va venir el Frank dient que el seu diari fica que creu que tots els mites divins són fets que s'han malinterpretat. Doncs jo crec que aquí tenia la prova definitiva de que sí, perquè ni Mykonos ni històries. Doncs segurament el monstre aquest... Aquí va passar alguna cosa que va empresonar aquest monstre i a lo llarg del temps es va fer la llegenda aquesta de Mykonos com a salvadora de la illa i tota la merda aquesta, que és només com ha evolucionat la mitologia aquesta, la història. Llavors Mykonos seria qui va empresonar a la serp, segons la teva teoria. Bueno, no, la meva teoria és que el fet real, que és que hi ha un monstre empresonat, es va originar la història aquesta, que no té res a veure amb la veritat. Sí, que Mykonos no hauria ni existit. Podria no haver existit, correcte. Vale, bueno. Però les religions és el que fan. Agafen una història, la malinterpreten i la converteixen en el que volen sentir. Sí. Vale, pues... canvi de plans. Ens infiltrarem a la festa aquesta. Vols dir que no seria millor agafar el barco i marxar? No, què dic? Sí, ens infiltrem. Sí. Ai, sí m'agrada. La Cavendusi, que és, vamos, el teu nom a tots els llibres d'història que es publiquin fins... Bueno, no sé si tenim impremta, però si en tenim, tires amb el teu nom. El descobridor de la Cavendusi i de les transmutacions humanes. Vale. Ànimes, cossos, homúnculos, tot. Sí. Tu... I el que més vull veure és com t'infiltres tu, senyor Rovell. Jo sóc el que farà la distracció per que tu t'infiltris. Vale. Veuràs com tothom me mira a mi. Vale. Sí, és fàcil mirar-te. Sí. Però no sabria ni per on començar. L'última vegada que em vaig perdre pel temple aquell, me vaig trobar a la gola de la serp aquesta. Com? Això ens ho has explicat abans? Sí, quan vam visitar el temple, vale. jo em vaig perdre. Sí.
Pues et recomano intentar evitar trobar-te amb la serp mística empresonada. Hòstia, tu. Joder. Això m'ensenyarà... Una mica de metafuego, ¿no? Molt bé. Senyors, vinga. Qui t'ho va ensenyar, això? Allà al... El mestre Geraldo, tio. El Karen... Com es diu la fortalesa aquella? Karen Morgan o alguna cosa així. Karen Morgan. No? Allò, mentre estava saltant de maniquí en maniquí intentant no caure, no? I estaves entrant allà, doncs Estava lluitant. el teu mestre, el Gerardo de Riviera, no? De Rivia, de deia... Intenta que el monstre no et faci mal, ¿vale? De fet, ho va dir el Bardo, que li anava tot el dia darrere. Vale. Vale. I jo, a veure, anem a construir el braç, que serà amb el que gastarem ara el resto del temps fins que vingui la nit. Vale. Disseny. Així que li doneu pes a l'alquímia, no? Entès? Sí, home, sí. Va. Vinga. I hi ha un gasto drama, també. Disseny. Bueno, ara veurem la tirada que fas. Tira... Dificultat 15. Vale, qui m'ajuda? No, dificultat 15 per el disseny del braç. Un disseny funcional, que sigui fàcil de copiar químicament, l'ha fet Argus. Tira intel·ligència més el que vulguis. Vale, més disciplina, perquè ho estic estudiant. Això, I el tema és... per això, algú m'ajuda? per això ho he de fer. Primer una tirada d'automàtica. Necessito d'Argus. Els Argus, que tiri Argus. Per veure su parte d'automàtica, a veure què tal ho ha fet. Hi ha dues parts, la part del disseny i la part de la creem. A veure què tal el disseny, que ha quedat. Edu, No, t'ha faltat coses aquí. Què? És més intel·ligència més una naturalesa. Vale. Pues... això ho hauria de fer amb disciplina, no? Com tu vulguis Pues... Home, pot ser impulsiu a l'hora de fer-ho i fotre rellotge allí. Sí, fer un disseny impulsiu no té pues sí, sentit. disciplina. Disciplina. I faré disciplina i intel·lecte. Llavors són 8. En total. 8 i 8, 16. 16, perfecte. Fas un disseny. Lo millor que pots fer en aquestes circumstàncies en el temps que tens. Bé. Algo correcte. Molt bé. De moment no hi ha cap més hito negatiu que podreu fer, però si falleu unes tirades doncs tindrà algun problema. Vinga, l'eslata t'ajuda, ¿vale? Tens un més 5 a la tirada i dificultat 20. Vale. 22. Molt bé. Podia gastar-me un punt de drama i agafar el 10. Realment l'has creat. No tens cap aspecte negatiu extra per treure menys de la dificultat. L'únic que hi hauria és fer tan presses. Què voldries? Pujar més i dir... I en aquest més 5 el que fem és treure-nos lo negatiu? Dit lo negatiu? Sí, fer alguna més xulo. Vale, pues venga, m'accepto. Està en punt de drama i l'aspecte negatiu de fer tan presses no s'aplica, Ceron. Ara el teu braç... Dret o esquerre, per cert? Esquerra. Sí, el teu braç esquerre és automàtic. Una obra d'art. Fins on? Vols dir que no t'he tallat el dret? No, l'esquerra. Si Però te'n recordes, vaig tancar la porta i va ser l'altre braç que em va agafar. Potser em va confondre el braç i encara tens la corrupció, tio.
Talla-li l'altabraç i li ficam els dos. Vinga, Sí, va. hauríem d'assegurar, Hauríem d'anar a assegurar, no sigui cas. Me miro el braç, assombrat, intento moure els dits, me costa, ¿vale? Però noto que com la meva mà se va adaptant als meus pensaments a poc a poc, no? Gràcies. No pensava... Nosaltres no pensàvem que això pogués ser possible. T'estiré agraït. El primer implante, tio. Ja. D'aquí a la... Ara sí que sortiran els llibres d'història. Acaba de passar el dia i veu que Cascadios diu que és l'hora. Cerón se prepara, lo ajuda a vestir i bueno, lo xuta i tot, el nou braç que encara et costa una miqueta, però añadiste quan puguis lo que tens un braç un servoimplant automàtic, ¿vale? Cerón? Tu puc apuntar això? A la fitxa, en algun dels hitos, si vols, en un dels talentos o en un dels hitos de... Un talento, sí, fica't servoimplant. Jo tinc a talento. Pues això. Servoimplant, automàtic. Sortiu del poble, veu que el sol comença a caure i la gent, com si fos un professor, camina en direcció al temple de Mykonos. Tan boig. I vosaltres los acompanyeu amb Cascadia a la vostra vora. Islata seguimos. I fins aquí aquesta sessió. M'ha acabat d'una manera una mica abrupta, ja que per problemes tècnics hem tingut que deixar de jugar. Però bueno, sabrem en la pròxima sessió, la qual possiblement sigui l'última, què és el que passa en aquesta vella dels morts i intentaran descobrir també què és el que amaga aquesta illa. Un plaer i de part de tots els que juguem aquesta partida, esperem que pugueu continuar gaudint del rol. Fins aviat!